Tot el que es collia, tot el que fèiem, tothom pensava per la fira. Les verdures per la fira. L'oli i el vi per la fira. Tot el millor per la fira. Però era tanta, tanta la repressió, que no era només que censura, les cames, les cames, els braços i l'esquena. Ja està, i res més, i res més. Aquesta gent passaven 4 o 5 dies fora del control familiar i del control social del poble. Connecta't a granangular.cat.